Salut, amics. Salut! Són l'Arcadi, en Tic i la Magalí. El que us explicarem potser us sonarà estrany, però és del tot cert. L'altre dia, navegant, vam trobar un forat virtual que ens va permetre entrar en la xarxa que existia al segle XXI. La vostra xarxa, vaja. Això mateix, la vostra. I hem estat mirant què feu al vostre segle, què us agrada, i ens han fascinat els vostres jocs. Especialment les curses d'automòbils dirigits. Exacte, i justament per això ens posem en contacte amb vosaltres. Que ens ajudaríeu a... Construir algun d'aquests cotxes. No saps la ràbia que em fa que m'acabis les frases. Perdona, no ho puc evitar. Navegant, hem trobat una mena de guia de construcció d'aquestes màquines autopropulsades, però no explica en detall els passos que cal seguir i no ens en sortim. Potser si us diem aquests passos... Vosaltres... ens podríeu anar ajudant en la construcció i, de passada, construir-ne una, si en teniu ganes. No, Magalí? Sí. Acomiada la connexió. Fins un altre dia, amics. Ens comuniquem. Magalí, t'has passat canviant d'escenari tota l'estona. Deuen haver quedat ben marejats.